amb barretina. Total. El concepte era molt guai, Vale, aviam. Poso una intro o la poso en pospo? Resum i intro. Vale. A veure, doncs, bàsicament... En episodios anteriores. Fuà, tio, és que la Marisol ens porta així, a tots. Aquesta colla de dispersos. Que si no es fan les 9 i no hem jugat. No. Avui abans, bueno, no sé si ho ha comentat el Berni, jo vaig al cinema després, És així que veritat, tampoc sí, podem... A quina hora terminem? Cap a les 8 menys 20, menys 4. Vale. Ok. Va bé? Pues fotem-li canya. Tenim Sí, 2 sí, hores. sí. 2 horetes, vinga, va. així, riques. Estem Vale, concentrats. Vols un resum? El vols fer tu o el faig jo? Ah, el fas tu. Vale, ok. Sí, a veure, és molt senzill. L'última sessió, els vostres personatges van anar a buscar recursos al poble. Vau acabar en una casa que després d'uns encontres amb gossos i amb zombis, bla bla bla, lo típico, veu trobar un loot bastant interessant amb un cotxe que estava en bastant bones condicions, que com en el soterrani de la casa hi havia un munt de recursos, no sé si vam dir sacs d'arròs, coses com molt òptimes de ser conservades, val? Bàsicament això. I llavors quan veu tornar, quan veu arribar a casa, a la vostra estimada granja, veu notar com que havien tallat els cables del fil ferro que havíeu posat de protecció, val? Amb la qual podeu determinar que no és un zombi el que ha entrat. I us veu un zombi molt intel·ligent. La partida va acabar aquí, en plan... Ja. Algú ha entrat a casa. Vale. Perfecte. Aquesta seria la premissa. A partir d'aquí... Vale. A més, estàvem de nit, no? I estava fent de nit... Heu arribat de nit perquè veu tenir un percance amb el cotxe, que vau haver de canviar una roda o... No sé què exactament... Això sí que no me'n recordo. Sí, era algú... Crec que vau haver de canviar una roda o alguna cosa així. Sí, el Chris va perdre el control del vehicle i unes rodes van anar a la merda i la vam haver de canviar i vam trigar un munt perquè va gastar Pundaró i tot. I llavors es va fer de nit. Com anem de punts d'heroi? Molt bé, només vam gastar tots un, així que hem de tenir 4. Tots tenim 4. 4 de 5. Punts de supervivència, els podríem dir, que queda com més accurate amb l'estil. Vale, doncs, el que vam dir, arribeu amb el cotxe, amb els cotxes, i veieu la tanca que rodeja la vostra casa. Vosaltres coneixeu les trampes que heu posat, sabeu on es pot anar o no, i una part del filferro ha estat retallat amb el que sembla ser amb tenalles o alguna cosa, i a partir d'aquí gestioneu què voleu fer exactament. Entrar en sigilo. M'encanta. Jo el primer que estava pensant en plan, buah, ja tenim escopetes, patadona a la porta. Però bueno, potser l'altre té més sentit. Vaig. Realista. Algú s'ha colat. Ai, m'he cagat i dic, què ha passat? Què he dit ara?
No t'estic fotent la bronca. Encara no estic ubicat, perdó. Encara. Jo aviso que hi ha gent que hem d'anar en compte i silenci. A veure. A veure, clarament jo vull recuperar el nostre lloc. Vull dir, no el regalarem a la primera de canvi. Així que estem ben armats, és de nit, podem intentar utilitzar la foscor al nostre favor. Vale, Hi ha llum a dintre la casa? De moment no veieu llum a dintre de la casa, no veieu que hagin encès cap llum. Jo crec que hauríem d'anar en compte pel voltant i veure, perquè a lo millor ens podem estalviar un enfrontament i un malgast de recursos. Rodegem la casa, doncs. Sí, jo aniria vorejant, no aniria per al camí més directe i a veure què trobem. Jo crec que el que vull fer és intentar trobar un rastre. O sigui, hem vist que han tallat la verge, doncs pel terra, petjades o alguna cosa, un rastre que m'indiqui per on s'han mogut aquestes persones, perquè potser ens porta a una finestra que l'han obert o qualsevol cosa, o alguna trampa que veiem que està desmantelada, el que sigui. O alguna de nova. Així que és el que vull fer. Si vols... Bueno, sí, digues. Jo anava a dir, en plan, també una altra cosa que m'agradaria és una descripció per part teva, perquè clar, és la nostra casa però mai ens hem parat a dir com és, crec, llavors. Una descripció teva de dir... Veig en el rol Toni, veig els 2 pisos i tal, vull dir... Sí, a veure, vam establir que hi havia una casa central i que hi havia com un graner apartat a un altre... no molt lluny, però... És veritat, això ho vam dir. Més o menys això serien les dues estructures. Llavors, no havíem decretat si la casa tenia un pis, 2, 3... Jo he buscat una imatge random d'una granja de nit. És aquesta. No té per què ser exactament així, vull dir, és perquè ens fem una imatge més o menys mental de la cosa. Jo m'imagino la granja típica amb el seu porxo de fusta... més o menys així. Sí, m'encaixa amb algú que m'imagino. És que no recordo res que diguem. O sigui, recordo que no vam invertir gaire en comoditat. Llavors, me la imagino però una mica també. Això era un concepte però... intern, diguem, de coses que hi puguin haver dintre. Això més endavant, quan haguem de fer... Quan passin més dies, que farem tirades de recursos, a veure si s'han gastat, si no s'han gastat, això ja ho anirem veient. De moment no cal. Mira, és que abans he buscat imatges de les granges i em sembla que he vist una que tenia una imatge sagital des de dalt. Em sembla que estava a llocs. Que pix. Sí, crec que és aquesta. Vale. Vamos a ponerla... Vale. Joder, tío. Pronta vista. Aquí. Hòstia, clar, la imatge és com molt allargada. Bueno. L'estàs posant a mapa? Sí. És que... S'hauria d'adaptar a l'espai, t'hauria de... Fes una nova... Sí, fes una nova... un nou mapa i arrossega-la un altre cop, perquè t'hauria de dir si adaptar la pàgina o adaptar el tema. Per això m'estranya que no m'hagi preguntat. Vale, tornem a arrastrar-ho. Espera, potser el que he fet és carregar la imatge primer aquí. Veus ja aquestes punyetes? Vale. He fet masses preguntes. Són preguntes que estan bé. Sí. Aquesta sí, Cristian. Pues no sé, em surt més gran la imatge que el lienzo de quadros. Que raro. Però has fet un nou mapa?
Sí, l'he posat, simplement. L'he arrastrat. No. O sigui, a veure, a la part de dalt a la dreta, si ho obres, s'obre un espai on pots fer-te carpetes de mapes, etc. Hi ha una opció que és fer un nou. Vale, crea un mapa. Vale. El crees i prova a donar-li a ell a arrossegar un altre cop. A veure si et diu. Vale, a ver, hasta fuera. Quina calor, tio. Estic suandíssimo, Ui, però ara... Ho esteu veient? No. No. No, està blanc, de moment. Que raro. Pues no em surt, no entenc. A veure... Ja, tampoc ho entenc. A l'stream sí que ho veieu per això, no? Sí, claro. Si ho veig jo, ho veieu. Jo a l'estream sí. Bueno, clar, si ho vols tu. No, és que a nosaltres ens has d'arrossegar el mapa. Vale, ostres. Hi ha com un papelito groc on estem nosaltres col·locats. Si mires els mapes, els dos que tens ara, en l'apartat que t'he dit, hi ha un papelito i ahir l'agafes i l'arrossegues al mapa. Vale. Clar, perquè estàveu en l'altre. I ara estem. Clar, sí, clar. Exacte. I això, a configuració del mapa, pots fer més petit o més gran la grid i tot. I hi ha una taula de configuració de la pàgina. Sí. Jo he reiniciat a l'app Roll20 i ara sí que ho veig, No, és que ens ha arrossegat. No, és perquè us havia d'arrossegar. És una cosa que... Vale. Uau, però jo què sé, tio. Amplada 50... Què és lo normal? És que no sé quan m'ha deixat aquest mapa. Clar. És que no sé, és una imatge que he agafat, a veure. Fes la gran, la imatge directament, ocupant tot l'espai que puguis i ja està. Si ara ho esteu veient... Sí. Ja... Sí. Jo crec que podem anar fent. Sí, ja me sirve, sí. Era per tenir una imatge mental. Sí, o sigui, això com a base i després el poder de la nostra imaginació, està bé. Exacte. Sí, podríem dir que ara mateix estaríeu pues, per aquí. No sé, us estic arrossegant a dintre, Sí, ho veig que l'estàs posant, sí. Va, Sí, m'apareixem. I ara us hauríeu de poder moure, no? Sí, ens podrem moure, suposo. No. Que... No. No, jo moc... espera, perquè us he mogut a la capa de mapa, poder? I us he de moure com a la fitxa, no? Va, és que ja Però ens podem si ens arrosseguem nosaltres, millor. Vale, pues perquè tu crec que has arrossegat la imatge, no des de la fitxa. Amigo. Ens hem d'arrossegar des de la fitxa, que és on tenim el token configurat. Ho podeu fer vosaltres, Chris i Paul. Ahí està. Vale. Bueno, pues bàsicament això. Vale. Aquesta seria la distribució més o menys, vale? El granero estaria apartat, estaria fora d'aquesta zona, com més cap al nord, diguem. Sí. O seguint el camí cap a la dreta, vale? Perquè quedi coherent amb la imatge. Heu arribat aquí, no heu vist cap mena de vehicle, però a la Bel, Graham deia d'investigar si hi havia uns rastres o alguna cosa, no? Sí. Sí, exacte. Doncs llavors podries fer una tirada de ment i metge de campanya, val? Perquè estàs investigant, però com que és fosc, com és de nit, en comptes de dificultat 9 et ficaré dificultat 10, vale? Vale. Perquè és fosc. A veure, ahí. Molt bé, joder, vaya tirada, no? Bueno. Quasi. Ja està, el rol 20 ens dona sol. És que, és clar, no, és que sóc al vi, no hi ha sol, i veig millor en realitat a l'escuritat. Era eso. Claro. Era eso. Està bé, està bé. Farem gran aquí. Ja sé on són allà. Com si s'assenyalar. La silueta. No, però veus unes petjades
que podries identificar com a 3 tamanys diferents de petjades. Vale. Unes petites i dues grans, sí, una mica més grans. Pot ser una parella i un nen. Potser Sí, això anava a dir. amb un crític diries, doncs mira, un 43, un 45 i un 38. Però així puc dir que és dues persones grans i un nen. Sí. Vale, No? I les Segurament. petjades van cap al camí i en el camí ja perds la visió perquè està una miqueta lluny. Intueixes que van cap a una de les finestres, com que han anat directe a una de les finestres. Doncs continuo i busco més... O sigui, vaig seguint el rastre que jo interpreto. Vale, Jo vaig darrere, també. vale. Sí, Però jo puc vull anar sense fer soroll. Exacte. Vale, doncs si voleu anar sense fer soroll, exigirà una tirada Agilitat. agilitat i una carrera Tras. adequada. Sí, Tras. bueno, clar, aquí... Bueno, Quants daus? Quins està que lo daus, peta. A la Vera està a Tens tope. 2 de 6? És que és el meu camp. Has d'obrir la fitxa, si us en recordeu, heu d'anar com al llibre, Sí, Sí, obrir la fitxa agilitat. i tirar amb... 2 de 6. No, així No, no. la fitxa. Aquesta no compta, aquesta no ha comptat, aquesta no ha comptat, No, aquesta no no. ha comptat. No. No passa res. Obriu la Quatre fitxa. Sí. No, però no heu de tirar així. Obriu la fitxa Exacte. i teniu uns daus de color gris, verd i vermell al Ah, costat de sí. cada cosa. Són interactius, aquests. Clar. No entenc. Heu de tirar el que és gris, Mhm. perquè el verd és per tenir avantatge Avantatge. i exacte, perdó. Vale, I el vermell desavantatge. I quan tireu el gris normal, si utilitzeu la vostra professió, que seria socorrista o futbolista o vaquero, Ah, al modifier escriviu el número Vale. d'això i li doneu a submit. Ahí està. El Jake, Jo en aquest cas no tinc res de... 1, 2, 4, i el Cole Hunter també un èxit. Justibris, Jo, un una cosa. 10, però està bé. Abans d'anar a l'acció, jo em preparo també en plan, estem armats, ara sí que em preparo que si el revòlver, que si tal, jo em Vale, preparo. sí. Ara- Vas amb armat, no? Vas preparat. Armat. Però una Sí, sí. cosa, Pol, tu no tens agilitat ni... Jo d'agilitat en tinc un. Vale, l'havies d'haver sumat. Ah, vale, sí, està sumat. Vale, Està sumat ja, sí. Vale, sí. I de carrera podries haver sumat futbolista. Bueno, no sé si quadraria molt anar amb sigil. Clar, per això... És Quan et ho veig desmarques, jo no? En com plan... Clar, jo allà faig molt de soroll quan em desmarco. Clar. Faig carreres. Clar, no, per això que no hi havia cap que em pogués servir. Vale, em sembla correcte, llavors. Vale, bueno, en tot cas, heu arribat a la zona que volíeu, que diria que era allà de la finestra. Mm. Epa, jo volia moure una miqueta. Aquí. Vale, si us voleu aproximar a la finestra. Exacte. I amb una visió ràpida veieu que l'han forçat, potser amb alguna palanca o alguna cosa, perquè vosaltres havíeu posat defenses. Teníeu una base bastant fortificada, però clar, Sí. molt pensada per zombis. I en aquest cas, si algú porta eines, doncs és més o menys fàcil més o menys, de forçar. I per les marques que veieu han posat una palanca i han tret les fustes, vale? Una mica com els zombis del Call of Duty, saps? Que tu has d'anar posant fustes. Sí. pues això. I des d'allà podeu fer una ullada a lo que és la vostra casa i a priori no sembla que hi hagi res molt raro, no veieu res estrany. Així, almenys a la zona que veieu que potser és la del menjador, per dir alguna cosa. Vale, tampoc hi ha una trampa sota la finestra per creuar. No et dona la sensació, no. Vale, doncs entraré encara
Una sense fer pregunta. soroll. Te la pitges una mina. T'imagines? Abans d'entrar i tal, ens mantenim junts? Tenim en compte que ens coneixem la casa? Fem en plan una mica de... Jo aniria junts. Famoses últimes paraules, Ens separem. Ens separem? Exacte. Ocupem més espai. Doncs anem junts. No, anem junts. Jo volia preguntar opinions. Si opinem això, no passa res. Som-hi. Jo crec que és millor anar Doncs junts. bé, pa dentro. Veient l'experiència de les últimes vegades, potser millor anar junts. Però, bueno, que si un moment requereix... I lo divertit que ha sigut, ojo, poc se'n parla. Divertides conseqüències. Exacte. Entreu a la vostra casa i noteu la tensió, noteu el violentada la casa, no? En plan, potser hi ha alguna cosa que no... Vosaltres teníeu la casa més o menys endreçada d'una manera i està commogut, potser un calaix obert... Uf, quin toc. Sí. Com clàssic de lladres, no? L'estora està doblegada, saps? Un quadre que teníeu està tort, saps? No, el quadre tort. Ja no vull viure aquí. I sentiu remor a lo que seria la cuina. La llum està tancada, per això, de la cuina, també. Bueno, no ho veieu perquè està com a la sala. Anem. Però anem en silenci, totalment, com Sí. ajupits, caminant sense silenci, o sigui, sense silenci, sense fer soroll, i a veure... Vale. No tinc una imatge interna de la casa, però bueno. Anem a suposar... Estem dintre. Hi ha la porta de la cuina que està mig oberta. I si traieu el cap, així com la típica imatge dels tres caps, Sí. llavors podeu veure una figura de el que sembla ser una nena petita que està com mirant si hi ha coses als calaixos, traient no sé què, intentant pujar-se un tamboret per obrir els armariets, agafar un pot de llenties però està buit, saps? I... Vale. Mira, els hi faig en Jake i en Cole com senyes per indicar-los que s'amaguin. I els hi fas. No, per dir-los que s'amaguin, per si jo parlaré amb la nena, per si de cas surt el pare o la mare apuntant-me, pot sortir un d'ells a apuntar-los. Vale, no, jo em quedo en plan a la porta, estic armat i a distància em mantenc cuerdo, diria, llavors. Em mantenc a la porta, rotllo vigilant. Sí, esperem a l'ombra. Vale, doncs jo m'aproparé ajupit sense aixecar-me per intentar posar-me al nivell de la nena. Vale. I li dic, ei, hola, amb una veu suau. Quan dius això, es gira, i s'espanta, i veus que porta com un peluche, però Tranquil·la, no diu res, Està com... tranquil·la, no et faré mal. Vale, fem una tirada... Clar, aquí no hi ha presència, en plan... Crec que la fitxa ho tenim com a atractiu. Vale? Sí. Doncs fes una tirada d'atractiu i... No sé si aquí una carrera podria ser com... Potser... Jo només tinc metge de campanya, o sigui, no... Bueno, poder com a metge, en aquest cas, per tranquil·litzar una nena. Val? Fes una tirada a veure si... Ah, vale, ok. Així és que no ho estava veient. Bueno, sembla que amb la teva veu i el teu tarannà es calma una mica, però la veus molt nerviosa i com mirant per la finestra, en plan, a fora. En plan... Faig una senya a un d'ells per indicar-los com a fora. Clar, jo anava a dir això, veiem el panorama nosaltres o estem full concentrats a fora? Bueno, espera, collons, ho decideixo jo. Estic empanat. Estic empanadíssim avui. Vale, no, On esteu cadascun?
Estàvem dintre, darrere teu, tu has sortit del passadís cap a la cuina, nosaltres estem per on hem entrat, nosaltres. Clar, nosaltres estem mirant, rotllo, la porta, o sigui, ens hem quedat Jo m'he imaginat en plan el marc de la porta, saps? Sense entrar. Sí. Llavors, Vale. jo m'assomo, veig el panorama, veig les senyes i dic, vale, finestra. Jo me'n vaig finestra. Per on hem entrat. Vale. A veure, veus que la nena, sense dir res, però fa com assenyala la panxa, en plan... Tens gana? A veure... És un gos, la nena. No parla. Però no té gràcia. Vam aconseguir alguna cosa, no? Vam aconseguir menjar. Molt de menjar. Sí, home, alguna cosa teníeu al... I armes, i a baix tenien el sòtano aquell. Et puc donar alguna cosa per menjar? Sí? Plom. Quants anys tens? És que fa així com... 7 anys? I has vingut sola? Amb els teus pares? No saps qui són? T'han fet venir per agafar menjar per tu o per més gent? Molta gent? Per tu. Tots. No pots parlar. I es posa com trista. No, tranquil·la. Escolta, jo sóc metge. Així que et puc ajudar si et fa mal alguna cosa, d'acord? I és que Vine. s'apropa una mica cap a tu. M'aixeco i li ofereixo la mà. Vine, I és que et donaré alguna cosa de menjar. te la dona i notes que tremola. Doncs me l'emporto i de la meva motxilla trauré alguna cosa, una fruita, alguna cosa que hem agafat de menjar i s'ho dono. Ho agafa, fins i tot deixa anar un moment al peluche i et mira i... Com al Minecraft. Sí, literal. Sí. Hauria de tirar jo que estic a la finestra una... Vale, ara vaig amb vosaltres, perquè estava fent... Sí, jo he sortit Un poco denso. de la cuina per no tenir ninguna finestra a prop. Vale. O sigui, i li dic... Quan acabis de menjar, em presentes a les persones amb les que vens? Són dolents. T'han fet mal? Està al call encara perquè s'han anat al Jake, no? Clar, ara volien amb ells. A veure què... Però tinc en call, si no s'han anat, tinc el call al costat. Jo estic allà. Sí, vale, doncs sí. Doncs Sí, estic allà. et miro. Darrere la paret. Has escoltat això, no? Imagino. Et miro. Sí. Vale, doncs em poso jo també en el passadís. Al costat de la Bel. Vale. M'ajupo i li dono la mà. Et veu a tu. Ell és en Cole, un amic meu. És futbolista. Tampoc ho té molt clar. Si pots fer la mateixa tirada que ha fet la Marisol, please. De personalitat i una carrera adequada. Potser és socorrista, no ho sé. Potser sí, perquè clar, has de ser... Sí, no? Has salvat molts nens. Sí, és veritat. Vale, doncs modificador 2, 3. Ahí va. Pot ser la substituta de la teva germana, Jake. Vaya, por Dios. Us he posat una imatge així... Ara m'espero dir que el primer que he pensat després... Jo tinc les xapes dels gossos. Si no parla, jo li poso la del Toby, Oh my god. A partir d'ara diràs Toby. A l'osset de peluix.
li pots posar. Saps donar la pota? Bé, veus Cole que Sí. us mira els dos i sembla que confia una mica en vosaltres perquè li heu donat una poma i li heu parlat amb calma i sembla ser que pues, la nena pues, clar, està més o menys pot identificar-vos com no un perill ara mateix. Jo li dic, jo sóc la Bel i ell és el Cole. I et miro, Cole, i et dic, vés a ajudar en Jake. Crec que són perillosos. I li han fet mal a la nena. Vale, sí, doncs mitja volta i vaig cap a on estava el Jake. I jo, mentre ja fas lo d'ells, jo em quedaré revisant a la nena. En plan, li diré, puc mirar si tens ferides? Et fa mal alguna cosa? I s'assenyala a l'esquena. Doncs li faré una revisió a veure si està mossegada o el que sigui, o si té latigazos de fills de puta. Latigazos. Trabaja, busca lentejas, niña. Busca lentejas. Vale. Ai, avui estic gilipolles, perdó, Avui, diu. Avui, exacte. Vale. Cole i Jake. Aneu a investigar. I la nena mira per la finestra. Clar. O sigui, a veure, jo he escoltat el panorama, però ara m'ha explicat, suposo, el Cole. Sí. A veure. Llavors... Doncs digue-li, Cole, què vols? Què tens pensat? Explica'm. Mira, pot ser que estiguin a... Segurament estan aquí fora. Vale. La noia ha assenyalat que estaven a la finestra, que l'han enviat a ella a agafar el menjar. I ells estaran esperant fora, amagats. Vale. Jo em preparo en plan full agressivitat, en plan em preparo les armes, disparo a la que veiem alguna cosa o m'espero i interroguem? Quin és el plan? O quin creus jo crec que primer, jo crec que disparar a matar no, ara mateix no, primer a veure què ens trobem. Vale. Però que no tenen pinta de ser bona gent. A veure, de moment no cal ser molt despert per veure que... A veure, és que enviar una nena sola s'ha de ser molt pip. I a més, com... Sí, podria haver fet un gir molt d'arcs, però bueno, volia ficar alguna cosa així. Vale, llavors decidiu sortir a fora? Sortim, sí, per la mateixa... Bueno, abans de sortir, puc fer la tirada a veure si veiem alguna cosa en plan diferent? En plan... No que ressalti, sinó que... Ojos de brujo, com a The Witcher. Exacte, no, però en plan... Vale. Pues algú que grinyoli, saps? Algú que diguis tu... Vale, sí, entenc el que vols dir. Una tirada de percepció, en aquest cas és ment, bueno, clar, jo soc tonto, és veritat. Ment i li poso vaquer. Sí. Li puc posar vaquer? Sí, pots. Un 15? Uah! Acabo de... He vist números. Però això no és un crític? Sí. És veritat, has fet 2 6. Has fet un èxit brutal, que es diu abans de la morir. De sobte soc Einstein, has dit la visió aquí? Ojos de brujo. Sí. Ojos de brujo. Alguien ha muerto en Pamplona. Doncs mira, la visió jo soc Batman ara mateix, visió de detective. Doncs mira, com que has fet una molt bona tirada de percepció, perceps una olor... Una olor, uau. Una olor familiar, olor de fusta cremada. De fusta cremada? Sí. Que ve de direcció del graner. Vale, hòstia, vale. El primer que he pensat és la casa, però clar, si estem a dins de la casa... Te'n cremen el graner amb la teva germana dins. A veure, he fet tir crític, però segueixo sent tonto al joc i la vida real, no passa res. Vale.
Vale, doncs anem a investigar... Anem al graner. Opino que hauríem d'anar a investigar el graner. Jo t'acompanyo. Llavors, vinga. Vale. Això és un graner? Lo de la foto? No, lo de la foto que no sé què No. és. Ho farem així. No, a veure, és que ja et dic, no és molt accurate. Tranqui. Però bueno. Tranqui. Direm que sí que és, i ja està. Després de caminar pel camí que has fet 1000 vegades, que potser són, 3 minuts de caminet, hi ha una mica de vegetació alta, un petit mini bosquet, i quan passes això ja veus el graner, que no està molt separat de la casa, ja et dic, són 3 minuts caminant, és com res. Però quan arribes allà, llavors veus la imatge aquesta, i aquí ja ho pots veure amb gran ja, el graner està en flames. Vale, ho has posat a sota el mapa, però ho he vist a Twitch, però ho has posat a sota el mapa. Sí, bueno, era per anar ràpid. Vale, no, tranqui. Ho he vist a Twitch, ja està. Però en el mapa no ho veus? No, perquè s'ha ficat a sota, imagino. Vale. Llavors quan he ficat la imatge de la nena tampoc l'heu vist. Sí, la de la nena sí. Sí, l'hem vist. O sigui, l'has posat a tokens? On estan les fitxes? No, era una imatge només. Sí, però l'has posat a la capa de fitxes? No, a la de mapa. A la de mapa, crec. Posa-la a la de fitxes. Si poso la imatge a la de fitxes... Ahí està. Vale. Ara sí. Bueno, és perquè veieu més o menys. És només per la imatge momentània. Ja, pues... Vale. Doncs vaya liada, Pues sí. En plan, hòstia, ara no sé... Clar, que aquí entrar no entrem. O sigui, entenc que aquí dins no pot haver-hi ningú. Però jo vull que faci una tirada, Cristian, de compostura, igual que quan vas veure el teu pare convertit en zombi. Clica-li al... Això ho vaig aguantar com un crac. No, me l'he canviat. No. Li dic a en Berni, clica-li al token de Jake i dona-li a Shift Z. Shift Z. Ah, sí. Ahí estamos. Ara, interpreta. Uau! Que gran s'ha fet la imatge. S'ha fet molt gran, sí. Bueno, interpreta. Se li veu a l'ull, a l'stream, no passa res. Sí, no, bueno. Espera. Però ara no puc tirar tirada, o sí? He sortit, espero que no ho canvi. Sí. Vale, no canvia l'altre. No sé, he pensat que ho canviaria. Ja que m'he currat el token... Sí, home, sí. Sí. Que aquí els dibuixos surti al directe. Els ha fet la Marisol, o sigui, que aprofitem que tenim una jefa. Sí. Berni, de què tires? Has de tirar presència. Has de tirar presència i una carrera que tingui certa compostura. Jo suposo que la de cowboy et podria anar bastant bé. Jo el que vull veure és si entres en... No estic veient presència. Poder arcada, estic... És que és atractiu, és que està... Sí, és atractiu aquí. Vale. I li fico aquí, a tope. He vist moltes vaques mortes. 13, buah. Has comparat a la teva germana amb una vaca. No, vaques mortes en plan de vaquero. No, per favor, no estic... És gravíssim. No puc més avui, No puc més. Ha sigut un dia molt cansat a la feina. Ho estic intentant. Està bé, Cristian, no passa res. Això. Jo el que volia... No, bueno. Jo el que volia era veure si sabent que tu tens un attachment emocional amb un zombi que tens guardat al granero, veure el graner cremant, a lo millor et podia fer entrar en un irraciocinio i actuar de manera... Vale, ara que ja hem superat aquest moment de xoc i que t'has sobreposat, ara pots actuar com vulguis, pots actuar igual d'enfadat. No estic dient que estiguis calmat, estic dient que controles les teves emocions, em refereixo a això. Sí, no, que segueixo Cole sereno. I Jake, què decidiu fer? A priori no veieu res més que el graner cremant, esteu un pèl lluny, si us apropeu potser veieu més, o potser si no hi ha ningú, potser és que estan tornant, no sabeu. Vale. No, bueno, jo el primer que penso és això, de dir...
A veure, si processo mentalitat de... Tot i que hagi tret un 3 de rotllo, bueno, jo ja sabia que feia temps que sabia que això no seria per sempre, alimentar un zombi i en somni d'una cura, i suposo que ells han vist un enemic, un bitxo, i han dit, a tomar por culo, esto está infectado, saps? En plan, a prendre pel cul. I, en plan, tampoc puc fer un jutjament, un judici de valor de dir aquesta és mala gent, tot i que estigui maltractant a la nena, que vull dir que ja no són bona gent, però de dir... En plan, no sé. Però jo no... Podia passar, era algo que podia passar, diguem-ne. Vale. Des d'on estem veiem els cotxes? Els vostres? Sí. Doncs jo entenc que no, perquè heu anat com cap a baix, cap al graner. Vaig als cotxes. Tornes corrents. Sí, te'n vas als Vaig cotxes? corrents, sí. Aprofito que sóc molt ràpid i vaig corrents cap al cotxe, a mirar que estigui tot correcte. Prefereixo investigar, en plan, tinc curiositat d'investigar, en plan, no sé si el foc... No sé com de ràpid és. No ens separem. No ens separem-nos. I de moment feu... No, però el col·le també és molt bona decisió. És que, No, però jo crec que... si comencen així, tio, com ens robin tot el que tenim... I li roben. No, però tot i que em sembli una bona decisió el que fa el col, en plan, jo també vull mirar, rotllo, si encara estan per aquí a prop, vull dir, no sabem si han marxat. En plan, entenc que un edifici de fusta crema ràpid, llavors. Vull investigar la zona, tot i que hi vagi a fer això. Vale. Deixem gestionar això de la meva manera. Potser podria anar amb l'Abel ara un moment, i després vaig amb el Cole i després amb el Jake, vale? Vale. Abel, li fas una investigació, una exploració mèdica ràpida, diguem, així com pots, amb la llanterna i tal, i no veus que estigui mossegada, però sí que veus que té blaus, en plan, aquesta nena l'han cascat moltes vegades. A veure, obre la boca. Té llengua? Sí, té llengua. Ah, sí, té llengua. Hòstia, que darks, això sí que... Sí, full dark. I la gola? Li veig alguna cosa? Estàs buscant una explicació física de per què no parla? És la meva pregunta. Vale. Sí, la teva experiència mèdica et determina que no té un problema físic, sinó que té un problema emocional. Psicològic. Sí, aquí ja són elucubracions, poder ha vist coses i li han passat coses que... Sí, això ja ho descobriré, no passa res. Vale. Ara el que faig és dir-li... no vols tornar amb aquelles persones, oi? Vale. Queda't molt a prop de mi. Se t'agafa la cama. Jo trec la meva pistola i em poso com la Claire Redfield anant amb la Sherry, apuntant cap avall, i aniré lentament a explorar a veure si els trobo. Li dic, on s'han anat? Fa com senyala com a fora. A fora. Vale. Doncs aniré per dins la casa vigilant a anar... Segur que hi ha una porta per darrere, en comptes de la principal. Sí, la típica porta del pati de darrere, sí. Aniré a sortir per allà. Imagino que en algun moment o veuré un incendi del copón, el dimoni, o l'oleré. A veure, el graner està a prop i, evidentment, s'intueix quan surts a fora per darrere. Vale? Sí, obres la porta de darrere, veus el vostre pati, que ara mateix ho veus tot molt negre, però a darrere de les siluetes dels arbres veus com difuminat amb vermell, saps el foc que està anant darrere. I de sobte sents remor del bosquet, com unes veus que no acabes d'identificar. Pot ser una tirada de
Sí. A veure si pots escoltar això i reaccionar al respecte. Estem que ho patem avui, què passa? Se'ns acaba la sort per a la resta de la sèrie, Vale. Sents veu de dues persones. Una veu masculina que diu, ostres, feina feta, i ara a veure aquesta nena si ha trobat el menjar. No sé, quantos. Ai, sí, Jake, sí. Vale, perdó, Jake, bueno, és que s'ha mogut un nom random i... Thomas. Sí, Thomas, sí. I veus que, Vale. que estan a punt d'aparèixer d'entre els arbres. Vale. Retrocedeixo amb la nena. Vale. I La me la- nena està tensa, Tranquil·la. Jo et protegiré. I me l'emporto. Vaig intentar ajuntar-me amb els meus companys. Almenys amb el Jake. Intentaré trobar-me amb ell per no estar sol contra aquestes dues persones i la nena. Així que me l'emporto, que la busquin per dins de la casa, que no sàpiguen on és. I vull sortir a veure si puc trobar-me amb el Jake. Fent-li senyes, amagat en alguna Terminator. cosa. Vale. Sí, entenc que has fet com un rodeig, val? Cap a... No, per dins de la casa. Vale, per dins, és veritat, per dins. És més curt. Clar, vaig directe. Clar. Vaig amagant-me i intento sortir perquè ells venen dels arbres, trigaran una miqueta, aquest temps em dona temps a córrer a mi per sortir a l'altra. Mentre tu estàs sortint per la porta d'entrada, ells estan entrant per la porta de darrere. Sí, tanqueu les portes més o menys pràcticament al mateix temps, en plan cloc. I sents que una veu femenina molt cascada diu Niki, on estàs, mala puta? I comencen així com a buscar-la. La nena tremola. Vale, a veure, li faig així i li faig així. Vale. I vas direcció cap a en Jake, vale? Sí. Vale. Cole, tu vas corrents i arribes a on estan els vostres cotxes, que els heu deixat com a fora del recinte, diguem. Sí. I a priori no et sembla que hi hagi passat res estrany. En plan, no han vingut aquí ni res. Els cotxes estan Vale, intactes. tot tal i com estava, Vale. Però Vale. sents coses. Sents una remor que ve de lluny pel camí. Una remor que vindrà a ser així com un... Ui, això ja no semblen veus. Vale. Que venen com del camí. Com si d'alguna manera us haguessin seguit Han vingut per l'incendi. una massa indeterminada de fetes. I pel camí. Vale. Doncs aleshores jo, en lloc de tornar pel mateix lloc per on he anat, dono una mica... que no sé com es diu en català, un rodeo. En lloc d'anar pel camí, doncs intento donar una mica la volta a la casa, per l'altre costat. Sí, vorejar. Vale, ok. Fas això, rodeges la casa i et trobes amb la Bel, que va amb la nena enganxada, com en la mateixa direcció que anava cap a en Jake. Val? Us trobeu. Quasi com un susto. Vale. Cole. Et fa així. Però està el Jake també? Jake, perdó. En Jake, ara anirem amb ell. Però ara vosaltres... Vale, em trobo amb el Cole. Sí, amb el Cole, en plan... Vale. Li dic que s'apropi, m'apropo jo també una mica i li dic estan dins, buscant a la nena. Estan dintre i es volen marxar ja perquè han acabat, estan buscant a la nena. Hauríem d'atrapar-los. Ho sap això el Jake? No, l'estic buscant. Vale, però hi ha un incendi al graner. Ja, és que estava allà.
Estava jo allà amb ell, deu estar allà. Què decidiu fer? Anem, vine. A buscar el Jake. Vale. Fem així. Jo segueixo com un tonto, en plan, no, ara vaig amb tu, És que al final és difícil gestionar altres coses. Tranqui. Doncs, això. Jake, tu tirem uns 2 minuts enrere, el Cole se'n va corrents i tu et quedes com davant del graner que està cremant. No està en plan bola de fuego a tope encara, però què decideixes fer? No està en plan... Encara no és bola de fuego. Sí, a veure... Hòstia, pues... Sí. No, clar, està en flames. Està... Sí. Pues sí, tenia en compte que hi havia passat antorxes i han deixat que cremés pues, el que hi hagués per dintre. Vale. Tenia en compte que hi ha passat sentimental, en plan, voldria entrar a investigar, en plan, rotllo, si hi ha niño zombie calcinado o en plan encara està, jo què sé, és que no se m'ocorre què podria aconseguir. És que més que el moment de dir xau, ja està, tampoc se m'ocorre res més, però... O sigui... No, jo... Crec que no, crec que prefereixo no entrar a investigar. En plan, està en flames, l'edifici... He investigat a veure si... Vols, sí, la meva pregunta és, vols entrar a fer una ullada o vols intentar apagar el foc, vols, jo què sé, salvar alguna cosa de dintre del graner abans que es cremi? És que vull dir, al graner no teníem... O sigui, no teníem res de valor. Vale. Estava el zombi, en plan, estava la germana zombi. Fa penita, però bueno, penso, rotllo... És això, sent realista, si mantenc la cordura i tal, puc pensar racionalment com estic fent ara mateix, de dir, bueno, era una possibilitat i tal, tampoc... Va passar fa molt de temps, no cal fer-ho més difícil de veure... Clar, no cal fer-ho més difícil de veure un nen cremant-se, saps? Vull dir, no passa res. Llavors, no passa res. Si veig que no hi ha... que l'incendi ha estat provocat ja en plan fa estona i que no hi ha ningú, ja la feina està feta. En plan, no prefereixo no hurgar. Clar. Estava buscant una imatge concreta. Pensava que la tenia en un lloc i veig que no. Igual passa res. Sí, ja està. Vale, doncs decideixes let go, no? En plan... Sí. Perfecte, em sembla una decisió lògica. Però del graner, de les flames, una figura emergeix i tal qual així, però imagineu-vos-la... Hòstia, sí que triga. Imagineu-vos-la però en flames, vale? El zombi de The Walking Dead en flames, sí. Vale. I està en plan... I identifiques la teva germana zombi cremant-se, agonitzant. Pues a mi he declarat ja bastantes vegades de que a mi les normes aquestes de no disparar a mi m'és igual. Jo acabo con el sufrimiento, en plan, vull acabar amb el sofriment, amb el patiment. Bueno, no, espérate, va, anem a pensar racionalment, espérate. No només puc atraure zombis. No facis soroll, Emilio. Clar, és que no... Estem parlant d'una que estava en sigili. A veure, anem en sigili. Clar, i sabent que hi ha humans allà... Sí, vale, espera. A mi no em semblava una decisió molt loca, pel teu personatge. No és loca. O sigui, pel meu personatge, o sigui, com a personatge no, però estic pensant racionalment una miqueta, també puc. Vale. I de dir, en plan, vale, estem de sigilo, no seria el més favorable. Ja la vaig cagar bastant en el passat, diguem-ne, mantenint el secret aquest, no anem a liar-la més. Llavors, pues... Un palazo contundente, ¿no? En plan, un pal, algo que hi hagi per allà de les flames. Vale. I, pues, acabar. No crec que sigui un perill si està zombi de The Walking Dead. No et faré tirar. En plan... Vale, vas amb un pal que trobes al terra i... Clar. Allà dient com una déu no espiritual, però més com personal, no? De deixar anar, de dir, vinga.
Bueno, venga. En plan... Muere, vaca. Venga, a tomar por culo. No, però de rotllo... de dir un adéu final. De deixar anar l'esperança aquesta de si passa si arribem a algun moment millor, però deixar-ho anar. Molt bé, Cristian. Pues, amb tot el pesar que et comporta, en Jake agafa el pal i amb un últim adéu li rebenta el crani. I d'alguna manera notes una mirada del zombi que t'agraeix aquest gest. Encara que no puguis saber-ho ni realment ho puguis percebre, però d'alguna manera ho sents. D'alguna manera et calma una mica i alhora que t'entristeix. Molt bé. Ok. En aquestes que de sobte arriben a la Bel i en Cole, que suposo que et diuen alguna cosa o et piquen. Jake. Jo, sí. Escolta, ho sento molt, però tenim intrusos a casa. Som-hi, no passa res. Estava concentrat en les meves coses, però estic bé. Som-hi. Després tindrem temps. No hi ha temps a perdre, Escolta, l'informo de Camí. Són persones que estan maltratant aquesta nena. Té blaus pel cos. I ens han robat i se n'han a marxar. I ara l'estan buscant dins de casa. Hem de capturar-los, per veure si podem treure alguna informació, si tenen un campament o hi ha més persones que puguin posar-nos en perill. Està bé. O sigui, jo el primer que estava pensant en plan vengeance, però rotllo intentaré... Després hi haurà temps per la venjança. Intentaré mossegar-me la llengua en el sentit de pistola, no sé com seria, en plan retenir... No sé com seria això. Contenir-se. Sí. Exacte. Intentaré... Contenir-me els dispars i les ganes de disparar i faré cas. Però... Jo et dic molt seriosament, després tindràs temps per venjar-te. Frenar el dit del gatell, diuen pel xat. A mi pot servir-te l'expressió. Molt bé. Pues sí, som-hi. Us aproximeu a la casa i sí. Sentiu com que estan trencant coses, com ampolles. I aquesta ampolla de whisky està buida. I intuïu que estan com buscant la nena. O sigui, heu vist Breaking Bad? No. Bueno, trossos. Sí. Hi ha una escena que un dels protes va a una casa que hi ha una nena i es fan col·legues i tal, i la mare i el pare són dos yonquis però perdudíssims, en plan que no poden més amb la seva vida. La casa és un desastre, els pares l'únic que fan és beure i drogar-se. No dic que sigui exactament més o menys així, però les vibes de hòstia... Les vibes d'abús i de... Doncs jo li he dit això al Jake, però veient aquesta situació jo crec que necessito tirar presència per no fotre'ls un tret directament. Estan com en el vostre sofà, en plan, on s'ha ficat aquesta puta nena dels pebrots? Segur que se l'ha menjat un dels tombis que hi havia allà al graner de merda. Tu creus que aquesta gent han de tenir una criatura del dimoni? No creuen en Déu aquesta gent. Saps en plan la contradicció de que són religiosos però alhora són fills de puta? Bueno, una contradicció. És que no sé. Vale, miro en Jake i li dic, jo crec que els podem matar. Txan. Pues... jo puc entrar per la porta amb l'escopeta. Tenim una escopeta. Jo agafo la nena i li tapo... O sigui, me l'emporto, la giro a la nena i li tapo les orelles. Però vaig a per sombrero. Fa calor, però agafar el sombrero de vaquero. Ja deia jo, dic, et vaig deixar el meu... És que fa molta calda. Ja, és horrible. No. Ara hem entrat a serious business, Això que sonen les botes de vaquero i jo li foto patadona a la porta. Hòstia.
Estic disposat a utilitzar el punt heroi només per aquest moment, Clar. Vale, a vostra predicció, porfa. Ells estan com bevent el whisky que us han robat, que fèieu servir per desinfectar ferides, però ells se l'estan bevent. Han dit, hòstia, aquesta cosa està de puta mare, tio, no sé què, no sé quantos. A veure, doncs tenint en compte que jo estic actuant una mica d'agressiu, per rotllo a tope, si puc anar, en plan, bueno, iniciativa d'aquesta de dir el que deia, patada a la porta, amb el revòlver. El revòlver? A veure, teníem escopeta. Si puc escopeta, jo entro amb l'escopeta. Jo tinc una escopeta i no sé si teníem alguna cosa més. Un rifle? O sigui, és bastant èpic entrar amb dos pistoles en plan, pum. Què tens apuntat a la fitxa, tu? Teníeu pistola i teníeu escopeta que em veu agafar com dues, em sembla, no? Clar, és que això últim no ho vaig apuntar a la fitxa, llavors no ho tinc apuntat. Però per això m'estic preguntant. Però sí, hi havia diverses armes allà en el sòtan. Sí. Vale, doncs sí. A veure, em poso aquí armes. Jo sé que vaig agafar una escopeta i tinc el meu revòlver i vaig agafar una escopeta. Vale. Sé que hi havia un rifle també. Vale. Clar, si és recortada, jo vaig amb la recortada i el revòlver a l'altra mà, Bueno, el revòlver, la pistola. Hòstia, a dos mans, A dos mans. Si és recortada, la puc portar amb una mà. Buah. Jo vull violència. Jo estic preparat per fer el patadón a la porta i entrar a FBI. O sea, jo espero senyal del jefe. Vale. Pues si importa el jefe, jo dic, Jake, t'ocupes d'un i en Cole d'un altre. Vale, eren home i dona, jo m'encarrego de la dona. Vale, a veure, sempre podem matar el tio i a la noia esperar un moment a veure si parla. Pues voleu matar a Saco ja. D'acord, si entro Saco, jo apunto el primer que vegi i interrogo. Vale, en Jake pot disparar i tu, que ets millor cos a cos, potser et pots preparar per agafar-la o el que sigui. No? Queden lluny de la porta? No, és al menjador. Estan com al sofà. La nena aquesta s'haurà amagat, però quan tingui gana ja sortirà. Estan com esperant, en plan, vinga, va. Jo m'espero aquí fora amb la nena. Vale, doncs sí. Vale, farem això. Jo em llançaré corrents. Jo aprofito que soc molt ràpid i em tiraré sobre de la tia. Vale. Vinga. Un placatge guapo. Què tiro? Espera, us faig una... De fet, vull agafar-la en braços a la nena, sí, a un costat. Vaya pintes. Sé que... La noia sona molt jove, però ens la imaginem una mica més gran d'edat. Ah, vale. Però és que l'actitud m'agrada d'aquesta, en plan així com filla de puta, saps? Però que... Vale. Ostres! Que perturbant, Pado. Sí. La imatge, la veritat, sí, ens quedem amb la cara de filla de puta, no passa res. Que no, és que sí, bueno, és que... Em recorda a mi, aquesta noia. És que... Vaja. Pues que tu poses RPG personatge i de tios, hi ha 50.000... I de ties són totes com amb aspecte de bona persona o saps? No he trobat... Tampoc he investigat moltíssim, Era perquè ens una idea. Amb IA hi ha un munt. Ah, bueno, clar. Vale, llavors... Doncs això, de sobte obriu la porta, no? Bum! Foten un bot, els dos, en plan, what? Estaven mig bevent i actueu directament, no? Ho he dit? Sí, jo actuo directament. Jo, el primer que vegi, en plan, si és el tio, el tio. Vale, bueno. Ui, perdó. Doncs feu la tirada dels dos de qui vagi cos a cos, doncs de cos a cos. La distància. I qui vagi distància a distància. Sí. Ui, hòstia, a distància ara en diu el range, point blank, close, medium, long, distant. Close. I el modificador 3.
I tu, Pol, vas a hòsties o vas amb una... Jo el que hem dit, jo foto un sprint i placo a la tia. Vale. I foto un placatge. Pues fes un tir de cos a cos i ja està. Sí. Ah, cos a cos només? Sí, bueno, tires... Ja, quan cliquis es sumarà l'atribut que toca. Ah, vale. Vale. Quan feu la tirada s'hauria de... Jo ja he fet. Vale, jo he fet un 11. Vale. El tiro ha sigut un èxit i el... Espera't. Que... Perquè tens un -2. Espera't. És que targets defense... Ah, vale, cony. Sí, a target defense no he posat res jo. En plan, si no poseu res, la base és 9. Ara sí, anda. Bueno, seria un 10 perquè té un -2, no? No, però la primera que ha fet, que era... Li ha ficat un... És que havia omplert un lloc que no havia d'omplir. Exacte, li ha ficat 2 punts de defensa al... Vale. Vale, doncs, sense immediar palabra, Jake, explica'm com és aquesta acció de l'oest. Vale, no. Clar. Primer dispares tu i després el Cole salta. Sí, entenc que el timing serà... Patadona a la porta, en plan... Bueno, és que no se'm veuen les càmeres, estic fent patadona en l'aire, però bueno, patada a la porta i entro ja, en plan, molt de l'oeste, d'allà... Pum! I tenint en compte que li he donat, doncs entenc que... Jo li vull intentar donar el pit, en plan, pim, fora. Vale, un escopetazo al pit, ¿no? Pose. O sea, sí, bueno, clar, recortada, però pose, ¿sabes? Millor el cap. Arribes i... Clar. Bueno, impacta... Sense dir paraula, jo sense dir paraula. Fuera todo. Impacta la recortada en tot el pit, que fins i tot el tio surt volant del sofà i cau per terra tirant l'ampolla de whisky i de sobte el Cole surt com un galgo. El meme aquest de Yugi d'Albóndigas, del policia corrent així super... Bueno, com a de Terminator. Sí, exacte, el T-1000. Som generacions diferents, ho sento. Ens ha dit iaios, però bueno. No ho he dit. Vale, Cole, doncs tu sí. Explica'm exactament. Vale, ell obre la porta, aleshores aprofito que soc super ràpid, soc futbolista, soc molt ràpid, em giro amb tota la força contra la tia i la plaques. Sí, un placatge però amb molta força, o sigui, com amb ràbia, saps? Sí, en plan... Amb molta ràbia. Intenta, clar, ella sorpresa, mig borratxa, intenta com... Però, clar, no s'esperava estar... Vale, pues... Ai, perdona, i una altra cosa. I quan la foto a terra, li foto un cop de puny a la cara. Vamos, de gratis, Que vull fotre una hòstia a la cara, sí, perquè estic emprenyat. Vale, li fots... li surt el sang del nas, t'insulta de mil maneres, vale? L'acció de tensió passa, val? Diguem que es calmen les coses, veus que el noi comença com mig a arrossegar-se, escopint sang per la boca, fill de puta! Però no passa res, si encara està viu jo m'apropo. I la bota aquesta en l'espatlla, en plan, està d'esquenes? Sí, venint cap a mi. Sí, està com arrossegant-se, intentant agafar una pistola que té a la butxaca. Bota l'espatlla d'això per molestar i que faci mal i remate. Vale, mate i remata, No. Mate i remata. I li fots un segon tret, no? Sí. Aquest acaba, vamos, muñeco. I la nena està... Abel...
histèrica amb els sorolls, no sé què, comença... No, l'estic tapant... Bueno, no, l'he agafat amb braços i l'estic intentant calmant. Li estic dient, estem barallant amb les persones dolentes, no et faran mai més mal, tranquil·la. Me l'emporto, que lluny de la casa. Vale. Al pati, no? Estàs a fora. Sí, i és com que li faig abraçar el seu peluix. I també li vaig entretenint, tractant de dir-li a veure, potser puc esbrinar el teu nom? Com et dius? Júlia? Margarida? I li començo a dir, potser li començo a dir noms que no siguin com es diu... És raro que es digui una persona així, però a un nen li podria... Sí, però a un nen potser li podria fer gràcia, però aquesta situació és difícil. Igualment ho utilitzo com per distreure-la una mica, si ho puc fer. Vale. Veus que entén el teu joc i se li escapa com una somrisseta, com un somriure. Vale. No et dius així? En fi, i continuo tractant amb ella, però me'n vaig lluny de la casa per trobar-me els putos zombis que el Cole no ha avisat de res. Ja. Això anava ara. Ni me'n recordava. Això anava ara. Ni me'n recordava. M'ha utilitzat a mi de distracció, Berni. No passa res. Ai, Dios. Jo us he trobat i jo dic, bueno, no diu res. No, és veritat, sí, se m'havia oblidat, tio. No passa res. Pensava que eren els romans. Cole, tens a la noia Mage la cara com... Potser té 33, però té un aspecte de 50 anys, ¿vale? Perquè de la mala vida, de tot. Li falten dents, no per la hòstia, sinó ja de per si, saps? I ara està com pràcticament... Deixa'm en pau, fill de puta! Et mataré! Jo li dic, calla, fill de puta! Vale. I... Maleït cuc fastigós. Et liquidaré! Aleshores, li pregunto la nena aquesta que estava aquí a la casa, que han enviat, d'on... Si és filla... No, d'on l'han tret? Ja dic que t'importa! I t'escup així mig amb sang. Uf, que estic mala llet, Li enganxo del coll. Sí, tio, no sé, tinc ganes de rebentar penya. Li enganxo del coll, apreto fort. I comença en plan... Vale. La deixo... Sí, ofegant d'agonitzar, no per arribar a matar-la, però que vegi que vaig en sèrio. Vale. D'on ha sortit? Aquesta nena és... La vam trobar i l'hem fet servir perquè s'escola bé per les coses. Ens va bé, i punt. L'hem salvat, en realitat. Estaria morta si no fos per nosaltres. I el teu company, qui és? El meu company és un fill de puta, com tu. Tu, i t'estona a escopir. Hòstia! Trec la destral que portava, dic, com tu anis a fotre alguna cosa, juro que et vaig tallant a trossets. Et tallo trossos i ho veuràs, i estaràs viva quan t'ho faci. Bueno. Hòstia. S'han tornat psicòpates. Sí. En Cole i el Jake s'han tornat psicòpates. Està bé. És que... Aquesta gent m'ha fet molta ràbia. Sí. És veritat. Fan molta ràbia. Us he posat uns... com en bandeja, algo molt heavy, com molt ràpid. Però no passa res, pot passar, ja està. Sí. No, clar, al final ens treu el que ens tenim. I jo tinc molta ràbia, ara. Clar. Vale, Cole, notes que estàs rebuscant alguna molt ràpid a la butxaca, val? I immediatament treu com un punyalet i te l'intentarà clavar com per treure de sobre. Val? Vale. Bueno, si ho estic veient,
l'enganxo amb la mà. Vale. La mà, l'enganxo a la mà. La fa així, tu li enganxes i... I amb la destral, no amb la fulla, sinó amb el mango. Amb el mànec. Li fot una hòstia amb el mànec, li fot una hòstia a la mà, perquè deixin el ganivet. I deixen el ganivet cau a terra, però llavors notes un impacte fort als collons amb el genoll, vale? Oh! Pum! No, ho estic fent molt narratiu perquè em neix així ara. I veus que s'escabulleix una mica, tu estàs com... uns segons, no t'ha fet mal, però t'ha fet desprendre't d'ella. Mata-la. Sí. I veus que va corrents cap a la pistola del seu... Doncs res, em giro... Em giro, em tiro a sobre i amb la destral li foto directe li vaig directe a tallar-li una mà. Directe a la mà. Vale. Tallar-li una mà, uau! A la mà, directe. Però, si vas a fotre-li, no? Placa. Sí, em foto a sobre i directe a la mà. Ara sí fes la tirada, a veure si surt bé. Tu, Jake, estàs veient això també. Tu has fotut el tiro, has fet el remata i ara estàs veient com la noia està confugint i el cor perseguint amb una destral. Clar, i jo ara... O sigui, és que estava pensant, li ajudo, però és que clar, no li vull donar. Modificador, cuerpo a cuerpo, 2, ahí va. Té por en Jake de ficar-se entre la venjança d'en Cole i la seva víctima. M'està fent molt de corte. I si vols suma a la força, que en tinc 2 també. Com un berserker, que quan va en berserker no discerneix entre amic i enemic. Exacte. Clar. Però és que això acaba de ser un èxit... no, anava a dir... No, quasi, 5 i 6. 5 i 6. Bueno, diguem que aconsegueixes el que volies, que és reduir-la, li talles la mà amb la destral, comença a sagnar, va com un pollo sin cabeza i ja... Tarantino, ara. Sí, una mica escena tarantinesca. El xorrito de sang. I acaba desmaiant-se entre les hòsties, no sé què, que va borratxa, que li han tallat la mà, i es desmaia com sobre el sofà, deixant tot fet una puta merda. És veritat, després s'ha d'anar a netejar. No, fotia la becaina jo en aquest sofà, tio. A veure, tu estaves com en el pati i de la... Saps Los Chicos del Maíz? Has vist la peli? No. Doncs hi ha com uns maizals, com unes plantes elevades. En aquest cas és el que teniu vosaltres com al voltant de la granja. I dintre del maizal aquest van apareixent figures fosques. O sigui, s'han colat ja dins de casa? Han passat la verge? És que clar, la verge estava foradada. Ostres, però estava foradada per un... Han entrat els zombis... Ah, per allà! I han entrat així tots els zombis en fila. Que hem de fer cua. Estan fent cua. Estan fent cua per entrar-hi. El manual de la carnisseria, saps? Em toca a mi. Endreçadament i tranquil·lament. Bueno, pues dona'n un, vinga. Bueno, tu cuchillo, saco, tripo. No, que surt d'entre el maizal. Abans, per fer-ho més dramàtic, veus l'escena a través de la nena, ¿vale? Saps com a Jurassic Park? Hosti, fica moltes referències. Com veig l'escena a través de la nena? Deixa, és que ho entendràs. Has vist Jurassic Park? Sí, no? És que està sí, no? Depèn qual, quina. La primera. Hi ha una escena que la... No, bueno, ya hablaremos luego. L'he vist, però no me'n recordo perquè no sóc fan. Hi ha una escena mítica en la que la nena té una gelatina en una cullera i veu la sombra d'un velociraptor i es posa a tremolar. Llavors, el nen el veu a ella, que tic, i llavors intueix que passa alguna cosa. Pues el mateix passa amb la nena aquesta, que tu l'estàs com abraçant, estàs fent el joc de no sé què, està com mig somrient i de sobte li canvia la cara i comença a tremolar i se t'agafa i quan et gires veus l'escena que t'he descrit de Los Chicos del Maíz. Avui estic com molt ficant moltes referències de cine, Sí, no, estàs molt cinematogràfic. Quina distància hi ha d'aquí als cotxes? Doncs uns 50 metres aproximadament.
I els zombis estan també cap allà? Estan vorejant ja els cotxes? Els tenim atrapats? Vosaltres els cotxes els teníeu a fora del recinte i ja us heu entrat. Els zombis estarien han passat ja el perímetre. Espera, a veure si puc fer allò de... Sí, però vull dir... On estan els cotxes hi haurien zombis? Estarien per aquí. No, bueno, no, estan a part. O sigui, els cotxes estan a salvo. Puc control C, control V? Sí, no? Vale, guai. Sí. Vale. Doncs... Vale, doncs trec la meva pistola. Va, més o menys, els veieu? Sí. Sí. Doncs més o menys, per aquí estan. I em fotré la carrera militar cargant a la nena i grito Jake! Cole! Encerarem! Bueno, s'ha posat molt sèria la cosa. Vale. Vale, pues sí. Corrents Clar, O sigui, crido en plan... Correu cap als cotxes! Mare de Déu. Sentiu això? Pues sí, Bueno, sortim cap a fora. Clar, cap a fora. Vull dir, no... Senyor, sí, senyor. I jo, vale, quan veig que estan sortint, veig que encara portem les nostres motxilles de tot el que hem trobat, oi? Sí. I no ho hem descarregat del cotxe. O sigui, aquesta casa es perd. El cotxe Però el que està... portem- Els dos cotxes que teniu estan carregats amb tot el que heu robat de l'altra partida. Sí. El que passa que ara la casa està compromesa. Primera, perquè el graner està cremant i probablement acabi contaminant tot el foc una mica la zona. Segona, podríeu netejar aquesta horda de zombis i reparar les coses. Bueno, no sé, això ja el que vosaltres decidiu. Jo estic decidint que ens n'anem. Jo ja estava pensant en plan, entro ràpid a pillar 4 coses i pirem. Saps? Si vols intentar-ho, però depèn on estan els zombis. Jo us dic, Hauria de ser alguna cosa que estigui molt a prop, exacte, suposo. com més aneu trigant, més zombis aniran a aparèixer. A veure, què- hi ha un què- límit. què puc- O sigui, al sortir us dic... Sí, esteu veient l'escena, no? Pues us dic, ens hem de marxar d'aquí, no ens hem de marxar d'aquí, no ens podem quedar. Això està perdut. Sí, no, totalment d'acord. O sigui, això ja estava molt enruïnat tot. Som-hi. Vale. Sí, som-hi. Vale. Ok. Molt bé. La sortida està bloquejada per uns quants... no sé que surti per un altre lloc. Podeu decidir. Bueno, a veure, els zombis que teniu fet- aquí davant sí que els hauríeu de... Clar, veient el panorama... O sigui, no podem anar cap als cotxes corrent. I ja... Bueno, sí, que ens segueixin els podeu esquivar-los, clar. És una opció. zombis. Doncs jo Els corro cotxes- cap als cotxes. Els cotxes per on interpretem que estan? En Els plan- cotxes estarien en direcció cap aquí. A veure, Vale. estic clicant. Va, sí, ho he vist. Sí. Jo, Vale, doncs en plan... intentem fer com així o així, Vale. corrent. Vale. A veure, sí, em sembla... Jo vull intentar cobrir. O sigui, jo sí puc anar a l'últim tranquil·lament... Bueno, tranquil·lament tampoc, però rotllo. Cobrir. Va la vela amb una nena i l'altre és ràpid, o sigui, que m'ajudi. El Cole que m'ajudi. De fet, puc anar jo a l'últim, jo soc molt ràpid. Clar, bueno, potser mi al revés. Jo el primer i obrint lloc, en plan, mantenint distàncies. Vale. Vale. Ui. Doncs jo vaig carregant a la nena dient-li tranquil·la, sortirem d'aquí. Vale, jo potser ara sí que deixo... En plan, agafo la pistola normal, ara potser més que la recortada, i per rotllo intentar ser més precís, saps? Rotllo no liar-la massa, També, a no ser que sigui necessari. També podeu fer com soroll per aquí o uns fan de senyuelo i quan vinguin llavors feu el rodeig. Bueno, no sé, això Ojo! és el que no vull intentar. A veure, No. Cole, si has demostrat... T'has fotut uns sprints que flipes. Vull dir, si vols fer-te la de... De fet, és veritat. Espera, que a més, jo al ser futbolista, més aquí com a habilitats ho tinc, soc molt precís xutant objectes. Aleshores, Furo! com a casa... Momento furo! Futbolista. Com d'objectes, aquí n'hi ha uns quants, doncs el que em faré és em dedicaré a xutar objectes contra els zombis.
per distreure. La tècnico-tàctica, Aixapar-los. O sigui, vols fer de senyuelo? Sí. Vale. Parlant de Jurassic Park, que està fent com la Langrana amb la Sí, bengala. exacte, és veritat. Vale, doncs, Jake, tu vas a un cotxe i jo vaig a un altre. Exacte, jo et segueixo. Vale. I si és necessari cobriré, però en principi intento no fer més soroll que... El plan és aquest. Vale. Jo l'he entès. Ok. Molt bé. Vale, doncs anem a fer que passin coses. Cole, ves cap a on has d'anar? Jo em poso aquí. Vale. Vale, perfecte. I diguem que fas com soroll o fas... Sí, com hi ha coses a terra, les agafo i els hi xuto als zombis. Vale, com pedres o el que sigui, no? Sí, tot el que es pugui xutar, jo ho xuto. Vale. Xutes, evidentment no farà dany, això. No. Però cap desatenció. Fes una tirada només per saber que surt bé la cosa i que saps que està funcionant en plan distància i ja està, tires distància. Bueno, futbolista. Bueno, sí, perquè no estàs atacant en realitat. Vale, doncs tira destresa i agilitat i futbolista. I té avantatge, no? Per lo de... De futbolista? Sí. Clar, per això deia. Clar, jo és que ell té avantatge al xutar objectes. Sí. Per això, jo tinc dos de futbolista. amb els daus verds. Vale. Vale, modificador 2 de futbolista. Molt bé. Vale, descartem el... És un crític. Oh, madre mía. Bueno, avui és un dia a Nova York, no? Què està passant aquí, tio? Bueno, solo que estigui d'avantatge, també et diré. Vale, com sí, que no, el 2 aquest no el comptarem. Diguem que el tio es posa a fer toques amb les pedres, tac, tac, tac. Com el Johan Cruyff amb el paquet de tabac. Això sí que és una referència dels 90, Pac, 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 pac. I comença a xutar, pinga, una, paga, dos, paga, tres. I com que has tret un puto crític, un èxit brutal, doncs atraus a tots els zombis, perquè jo havia pensat que si no et sortia bé la tirada, doncs aquest es ficava com pel mig. Però com que t'ha sortit tan bé la tirada, diguem que tots avancen cap aquí, vale? Fill de puta... A la Madrid, els zombis al crit de a la Madrid se van aprovant. A Madrid. A la Madrid. Vale. Champion. Perfecte, doncs teniu la via lliure per aquí, per passar. Vale. Pues som-hi, tan tranquil·lament, en plan, xiu-xano. Passeu. Passen, el Jake, perdó, el Cole segueix cridant l'atenció i aquests ja es posen com per aquí, més o menys. Això m'ho estic inventant els moviments, en plan... Sí, vale. Sí. I és el teu moment de fugir ara. ¿Vale? Pues la verdad es que sí. La verdad es que no había pensado yo en eso. Però un moment, bueno, espera, és que la meva mente perversa. Quan just anaves a avançar, de darrere teu, un braç i una mà, perquè a una altra li falta la mà, t'agafen... Oh, uau! Fill de puta! I comença com a... Vale. Tot i no ser zombi, comença com a esgarrapar-te i mossegar-te i de sobte doncs està ben aquí una tangana... Ai, aquí. Una tangana i no et permet sortir corrents. I els zombis s'apropen més. Bueno, lo bo és que com... Mare de... Vale, no, a veure... Bueno, provo de girar-me perquè enganxin a la noia, primer de tot. Vale. I aleshores intento deixar-me anar. Que a veure, de fet, tenint només una mà no ha de ser tampoc molt difícil. Només té una mà per agafar-me. És molt arriscat. Estàs dient que vols com tirar-la a ella davant, no? Si jo estic de cara als zombis i no em puc escapar i veig que aquí ja ha estat tot molt justet per poder passar, doncs el que faig és girar-me
donant l'esquena als zombis. Agafar-la... I aleshores faig el gest d'escapar-me i empenta contra... No, el que vol... Sí, entenc. Girar-se, agafar-la i... No, agafar-la no. Tirar-la contra els zombis, empenyar-la contra els zombis. No volies que els zombis l'agafessin? No. Vale. No. Perdona, explica'm-ho millor. No, perquè... No, ho has entès, jo l'he entès malament. Vale. Jo estic de cara als zombis, em giro, me la trec de sobre i l'empenyo. Sí. Ella t'està com agafant. Jo entenc que barallant amb ella la vols empenyar cap a ells. Sí. Vale, doncs anem a fer una tirada de cos a cos. Ara estàs com... Vale. Tararí. Modificador tampoc. Pues allà va. I els dos, dos de força, 8, 9, 10. Vale, sí, perfecte. Pues et surt bé. T'agafes la tia aquesta, li fas com un nipon, saps? Sí. I la noia cau, impacta contra els zombis. Ai, fuck, que ho estic tocant des del Streamlabs. I, bueno, diguem que ha caigut aquí. I els zombis... Vale, s'estan distraient amb ella. Vale. Sí. Now it's a time. Doncs aleshores... A córrer com aleshores, quan aprofito jo a fer... I fium. Vale, ok, perfecte. Molt bé. Us ha passat la pantalla. Jo he dibuixat els cotxes, aquí. Ui! Com... Ah, mira, aquí. Espera. Ai, sí. Com ho puc fer, això? A veure, així. Espera, els puc fer... Ah, no, els pots fer tu una mica més grans per... Bueno, més o menys... Un es pot posar aquí, que és el que condueix, i un altre aquí de paquete. Hauríem d'agafar els cotxes del Zombicide i portar-los aquí. Jo ho podré fer. És veritat. Uf, que intenso. Molt bé. Hòstia. Arrenquem i ens marxem. I... Han tallat els cables de... I no arrenca de... Me cago... Ai... No, en aquest cas els cotxes estan bé. I arrenqueu i sortiu per on heu vingut, bàsicament, per la carretera aquella que ja havíeu despejat prèviament, mentre mireu enrere i veieu com la vostra casa, la vostra granja, que ha sigut la vostra casa durant 10 mesos i durant 25 anys de la vida d'en Jake, es consumeix sota de les flames. Bé, ja era hora de marxar de casa, eh? Venga, chaval, fora ahí. Ens pots posar els tokens a sobre dels cotxes, si vols, en plan, botó dret, i ens poses endavant. Canvia de capa, no? No, que de capa no. Exacte. I... porta al davant. I així estem davant del cotxe. Eps, no, és el cotxe. Joder, estic seleccionant el cotxe. Ara. Vale, ara sí. Ah, bueno, no s'està veient. Ara esteu bé, ben a dintre. Ok, iuhu! Molt bé, vale. Sortiu de la zona, veieu la marabunda de zombis que han fet una manifestació cap a la casa i que es colaven tots pel foradet aquell que han fet aquests rednecks desgraciats. Ai, Déu meu. És la pila d'un concert. Hi ha festivals de metal que són així. Total. Que... finalment... això... és que vull prendre la música. Vale. Sortiu amb el cotxe i el resum és que teniu el menjar als cotxes, teniu sacs d'arròs i llaunes i coses que havíeu carregat, teniu les escopetes, malauradament perdeu tot el que teníeu de reserves
al graner, de menjar o aigua i aquestes coses que teníeu a la casa i heu adquirit una NPC de moment, una nena que crec que he dit el nom abans però no us heu percatat. Sí, no Niki. recordo. Sí. Niki. Sí. Havies dit? Doncs ja teniu a la Niki. A partir d'ara seràs Rol. No, s'anava a dir una tonteria. Me l'apuntaré a inventari. Niki. Ja veurem què passa. Ja veurem què passa amb ella. I... Quina hora és? Són les 7:13. Ah, bueno, encara. Hòstia. Hi ha temps de liar-la, però... A veure, també hi ha temps de calma per parlar del que ha passat, de posar-nos bé, amb la nena... O sigui, anem fugint... Sí, perquè ara em donava vibes de final, perquè ha sigut una escena intensa, però és veritat que podem allargar ben bé mitja hora encara, a 3/4, si voleu. Sí, bueno, el que doni, jo el que faria seria mínimament parlar i això podria ser l'escena de tancament, perfectament. Clar, exacte, jo estic pensant el mateix. I així decidiu el que fareu a la propera partida. En plan... Vale. A veure, clar, podem parlar. O sigui, anem conduint fins que trobem un lloc on puguem aturar-nos. Vale, perfecte. Doncs... I conduïm cap al nord o cap al sud. A veure el mapa. Uau, espera, exacte, he pensat el mateix, dic, el mapa, ja no me'n recordo. Ostres. El mapa original, El mapa. Ei, per què no em deixa anar? Ah, cony, perquè estic aquí. El mapa. El gancho. Jigsaw. Applewood. Applewood sona a la conya, la veritat. A veure... Bueno, més o menys això és el mapa que teníem de la primera partida. És veritat, hi havia un altre mapa. Ah, hi havia un altre mapa que us vaig fer, El que vas fer tu. El que vaig sí, és el que vaig fer a boli. Si no, aquest era més... És veritat, me'n recordo que aquest era més fiable. El que jo vaig fer, espera, que no sé on el tinc. Ah, clar, el tinc al Discord. Està a Discord, sí. A veure, jo aniria cap al nord. Jo aniria cap al fred. Vale. Cap a Canadà. És clàssic, és el clàssic aquest en el fred es mouen més lent i tal. Per mi... Bueno, i a la calor es poden podrir... Jo ho dic per la pudor i la podredumbre. Però a veure, això al nord i al fred... Toledo, ens anem a Toledo. Ens anem a Toledo. No, Toledo està vermell. Ah, no, Toledo és infectat. Bueno, direcció Toledo. Jo aniria... Sí, aniria direcció al nord. Vale, mireu, en el mapa que jo vaig dibuixar hi havia com diverses zones, la de curt abast, la d'abast mitjà i la d'abast llunyà. Vale? A baix a l'esquerra, diguem, seria Columbus, que seria una gran ciutat amb la qual podeu pensar que està molt infectada. Després hi ha ciutats més mitjanes com Dayton, Applewood o Pittsburgh, que estan com al voltant. I després teniu petites ciutats més tirant a pobles, rotllo Mataró una mica menys, com Dayton, Marion, Mansfield... Però jo seguiria el riu, abast mitjà, seguiria el Scioto River, que és direcció Canadà, i ens podem aturar allà enmig del mig abast. A fer un campament o alguna cosa així. Tenim el riu al costat, que sí que és veritat que hauria... M'encarregaré de desinfectar l'aigua, ja sigui el típic d'escalfant-la i que sigui... Sí, això, per si de cas. I jo què sé, i podem fer ahir la pausa, decidir, parlar i ja tirarem cap al nord. Vale, em sembla una bona decisió. Molt bé, perfecte. Apoyo la moción. El jefe ha hablado. A ver, total, vull dir, té aires de... O sigui, el personatge... És militar, en realitat és militar. Ah, clar, vull dir... Jo disparo. Doncs condueixo primer per guiar.
i posaré els llums per indicar que m'aturaré quan estem arribant cap allà, a un lloc. És que, perdó, és que ara m'acabo d'imaginar la Bel conduint super bé, en plan rotllo, posant l'intermitent i jo, ué, i ja està. Perdó, m'ha Ai, que estem sota del mapa. Canviar de capa o porta davant? No. Ah, espera. No, la imatge l'has de portar al darrere. Clar. Que Stockmonger... Espera, fer una cosa. Ara. Ja està. Vale. Doncs jo què sé, ens podem aturar aquí a un costat. Jo m'aturaria com per aquí. Apurar l'intermitent, diem, vale, està parant. Ai, però per què no esteu a davant? Ai. Bueno. És que només puc moure jo el cotxe perquè l'he dibuixat jo. Vale. Amigo. Jo m'estava per allà, jo dic, no entiendo. Vale. Vale. Doncs aquí miraré a la nena i li diré, estàs bé? I et mira i et diu... Bueno, Vale. et dona senyals de que està tranquil·la. S'ha com dormit al cotxe fins i tot. Ah, doncs si està dormida no li pregunto, la deixo dormir. Vale. Li poso una manta. Amb el... Vale. Li posaré una manta i sortiré del cotxe per reunir-me amb els meus companys. Per què no sortiu? O sigui, us vull treure d'aquí, us vull ficar davant. Bueno, és igual. Ai, nosaltres ens veiem al davant. Exacte, nosaltres ens veiem per fer. Sí. Carrega, si vols, una altra vegada. O sigui... Jo en el Twitch no veig les cares, eh? Clar, Només veig els números. Això del Twitch, això del Roll20 ho anirem treballant i hi haurà un moment que ho dominaré millor i podrem fer coses guais. Tranqui, no passa res. No, però ha estat bé, no? Per això, fer-ho servir. Sí. Mola. Sí. Bueno, no sé per què no us veieu, però bueno, és igual. Si vosaltres us veieu, ja m'hi sirve. Bueno, prova a posar la imatge, posa-la a capa de mapa. Ara. Vale, ara sí. Ja està. Vale. Doncs em baixo del cotxe i m'apropo a preguntar-li, esteu bé? Anem a parlar del panorama. Jo estic sencer, o sigui... Vale. Tot bé. Tenim els cotxes full carregats. No tenim casa. Ja. Oye, jo sempre he volgut una camper. De puta mare, ara ens anem cap al nord. Estem pensant d'anar cap al nord, llavors, pues... Cole, estàs bé? Un bon plan. Sí, jo estic bé. Et noto una mica... Home, has tingut una acció intensa, Cole? Sí, ara estic més tranquil, ja està, ja... Vale. Ja els he matat, ja està, ja m'he pogut treure tota la mala llet que duia a sobre. Vale. Jo faria un campament aquí. Faria un campament aquí temporal i sortiria demà al matí. Sí, perquè recordem que era de nit, a tot plegat. Era de nit. Sí, bueno, sortiria en unes hores, el que sigui, no? Però descansaria aquí fent torns per vigilar i bueno, aprofitaré, si voleu, aquí tenim un riu, netejar la sang, el que sigui, i pensar, ara tenim una nena amb nosaltres. Ja. Sí. A veure, pregunta sèria, en plan, rotllo, ens l'estem quedant. Estem buscant algun lloc on dir ser feliç, saps, rotllo? O sigui, via niña. No. Ves. Ve con los tuyos. No, però en plan, en sèrio, rotllo, no puc abandonar... No puc abandonar una nena en aquestes situacions, a la seva sort, sense saber-hi si estarà bé. Clar, no dic en plan abandonar, sinó rotllo de... No sé,
És que, clar, si trobem alguna família que d'això, que els vulgui, doncs... Trobem una família funcional que no sigui un vaquero fumador, el metge militar i el futbolista, saps? Vull dir, un futbolista. Qui s'ha li hagut educar d'aquesta manera? Si trobem una família o unes persones que la poden protegir i tractar bé i ella vol quedar-se amb ells, la deixarem, no passa res. Però de moment doncs la tindrem que cuidar. Ens l'hem de portar, sí. Vale. Es diu Nikki. La veieu dormint i fa com... I s'agafa i s'abraça el peluche. No sé per què sembla un gos amb els seus moviments i sorolls. És que t'estàs basant en el Leon, o sigui, la teva experiència és la meva única experiència sí, exacte. Es diu Nikki i no pot parlar, jo crec que perquè té traumes. Intentaré treballar amb això. Vale. Algú de vosaltres necessita la meva ajuda? Algun medicament? No? Vale. Alcohol o una punyalada. Ui. No ha arribat a punyalada. No. Ah, vale. Estem els tres perfecte, podia sortir tot genial. Avui les vostres tirades han sigut increïbles. Sí, estem bé. Doncs em posaré a muntar i una mica de... Una campanya, no? Com a metge. Sí, però no molt, per poder recollir ràpid i marxar en cas de... Sí, el que faré... Potser fem torns per vigilar i jo de moment aniré a buscar aigua per potabilitzar-la. Vale, jo m'agafo... Jo, full momento camper. O sigui, jo m'agafo la primera cadira plegable que tinguem al maletero i m'asseca ja al sostre del cotxe. Vale. Bueno, vau menjar a la partida anterior, oi? Sí, vam menjar a la partida anterior. Sí, vale, ok. El següent dia recorda que heu de fer una ració mínima al dia, Vale. Doncs jo vull fer això, anar-me a buscar aigua en un bidon d'aquests de gasolina que tinguem buidat perquè em omple el cotxe. Els teníeu de la partida anterior. Teníem uns quants, però un el vam utilitzar per omplir a l'altre cotxe i emportar-nos. Llavors utilitzo això per l'aigua i potser aprofito i intento utilitzar la meva experiència de metge de campanya i per buscar, si puc, amb una llanterna, potser plantes o alguna cosa que ens pugui servir medicinalment. Vale, guai. Ho podem fer a la propera partida, podem començar amb això. Vale, doncs ho apunto aquí. O si no, mira, fem una cosa. Fem això. Heu aconseguit l'aigua, apunta algunes herbes medicinals, en plan... Vale. Que poden fer servei per fer com d'anestèsia o alguna cosa així, en plan... Per ficar en una ferida oberta i si les mastiques, una miqueta com a Celas, del Senyor dels Anells. Vale, algunes plantes medicinals... Sí. Per mastegar. Sí, les mastegues i llavors les poses sobre la ferida, per exemple. Vale. Medicinals. Ja. Bueno. La calèndula, flipa, amb la calèndula fa miracles. Sí. És una planta, sí? Superbona. Potser en una altra partida trobem calèndula. T'anava a dir, les ortigues no tenen com un toque medicinal o alguna cosa? Pot ser. En plan, fan com si les bulleixes perden el part urticant i llavors són... Clar, això... Sí, a mi em sona també. Antisèptic, diuen per aquí. Ni idea. O sigui, ho he dit, ara ha sigut momento de fun fact del meu cap, ja està. Molt bé. Parecía tonto el vaquero, Apunto i ortigues. Vale, sí. Per què no? Posa antisèptiques. Així recordarem el que fan. Vale. Es fan antisèptiques. Em sembla perfecte. Muy bien. Vale, doncs si voleu fem un cliffhanger final i esteu fent els vostres torns de nit. Heu conduït bastanta estona cap al nord, val? O sigui, esteu lluny de la granja, d'aquella zona de perill d'aquell moment. I quan s'està fent de matí,
els que estan dormint us desperta un so de motor aeri i un helicòpter llunyà passa direcció cap al nord també. Us fixeu i en la cua de l'helicòpter posa Biosyn. I si no me'n recordo de les sigles que ens vas dir de la possibilitat. No havia dit cap encara. A veure, espera, perquè jo tinc coses apuntades de la primera partida, eh? Hi havia els de la UREF, que era la unitat... Sí, això. La UREF. L'UREF hi havia un metge que es deia Oxford. Sí, a l'Oxford. Però això és nou. Biosyn. Vale, quines són? Biosyn. Vale. I ja està, i llavors podríem deixar-ho aquí. Molt bé. Començarem a partir d'aquí. Ara estic intrigat. Sigles nuevas. Más letras. És que s'ha de fer un mini cliffhanger, perquè si no... No, m'agrada. Bueno, teniu diversos quests. Teniu el quest d'aconseguir una casa, el quest de a veure què feu amb la nena i l'interrogant aquest... Sobreviure. Jo ho soluciono tot molt fàcil. Sobreviure. Sobreviure, o com es digui? Sobreviure. Ara Sobreviure i ens passem al joc. Sí. Ja està. Avui al matazombis del dia no hi ha hagut contra zombis, però jo crec que el tiro en el pecho guanya avui. Hombre, a ver, jo t'anava a dir, en plan, la ronda de penaltis ha estat graciosa. Però no era matazombis. Bueno, sí. No, era distreure'ls, no era per matar. A la mà. Pam, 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 ja està. Ha estat xulo. Molt bé, nois. Bravo. Pues fins aquí el capítol i ens seguirem veient a veure què passa. Vale, adeu. Adeu, xat. I...